Molt bon dia a tothom. Gràcies per venir a aquesta roda de premsa per presentar-vos el resultat de l'informe de necessitats, expectatives i satisfacció dels nostres serveis d'atenció a la ciutadania. El primer que hem de destacar és la elevada nota amb la que els nostres ciutadans valoren els nostres serveis, de manera que les nostres oficines d'atenció a la ciutadania, més conegudes com a OACs, obtenen un grau de satisfacció molt elevat de 9,02 punts en una escala del 0 al 10, una mitjana força elevada. Aquesta és una de les principals conclusions que es desprenen d'aquest informe, que també ha demanat als ciutadans pels altres serveis de comunicació que tenim amb els nostres ciutadans. Hem de destacar la quantitat de canals de comunicació que tenim amb la ciutadania perquè pugui presentar les seves demandes, sol·licituds d'informació, queixes, consultes, etc. Hem de recordar que tenim tant les oficines d'atenció a la ciutadania com el 010, que és un telèfon que ara entrarem també en detalls, que atén constantment les demandes ciutadanes. Tenim el WhatsApp, que també està funcionant prou bé, el correu electrònic, a més de les DMS que també mos arriben pels canals telemàtics. La mostra correspon a entrevistes fetes amb 1.800 persones usuàries amb edats compreses entre els 17 i els 90 anys i que s'han duit a terme a la sortida de cadascuna de les 9 oficines d'atenció a la ciutadania que tenim a Palma. I és aquí on hem pogut recollir aquestes necessitats, expectatives i nivell de satisfacció dels nostres ciutadans, sempre amb la intenció de millorar la nostra atenció i enmarcats, com solem recordar, a la carta de compromisos d'atenció a la ciutadania que tenim des de l'Ajuntament. Són 1.800 entrevistes, considerem que és una mostra prou representativa per a validar o que valida els resultats, que fa any mesuram amb recursos propis i que ara a més ho fem amb una empresa externa que ens permet també assolir una major objectivitat i una mostra més àmplia i vàlida. Per tant, entenem que la fiabilitat d'aquestes dades és elevada. Destacaríem també la importància de diferents OACs que sí que atenen o són millor valorades. Parlem de les OACs de Sant Ferran, Peregarau, s'Escorxador, Sant Agustí i Avingudes, totes elles amb una valoració superior als 8 punts. I no sé si podem passar la pantalla per entrar en el que són diferents nivells. L'anterior probablement sigui la següent, aquesta. Aquí hem de destacar una qüestió. Tenim quasi un total de 900.000 contactes de la ciutadania durant l'any 2022 amb l'Ajuntament. Entenem que és una xifra elevadíssima que ens dona una quantitat aproximada de 3.000 contactes diaris a través de tots els canals que tenim amb el nostre Ajuntament. Es divideixen en funció del canal, com dèiem abans. Les oficines d'atenció a la ciutadania tenen un nombre de tràmits, com veiem allà, en total de més de 500.000, mig milió de tràmits anuals i la demanda continua incrementant-se. En quant al 010, tenim un total de telefonades de 306.000 telefonades, que també entenem que és una xifra elevadíssima. A partir d'aquí sí que es redueix el contacte amb l'Ajuntament a través dels altres canals. El correu electrònic té aproximadament 10.000 contactes i que s'ha elevat respecte a l'any anterior. Aquí podeu mirar la comparativa entre els dos anys. El servei de WhatsApp, a poc la gent ho va coneixent més i per tant va assolint unes xifres de contacte també de cada vegada superiors. El servei de qualitat també, el nombre de compromisos també s'ha incrementat i a partir d'aquí tenim el que són ja les queixes, suggeriments, peticions, felicitacions que ens fan els nostres ciutadans, on també veiem que les xifres són similars a les d'anys anteriors. En total, com veiem, en quant a DMS, no? Aquestes demandes a l'Ajuntament, sí que hem de dir
que tenim la xifra més baixa dels darrers 7 anys. És a dir, són similars, però tenim un total de demandes per aquesta via que és la quantitat més inferior o més baixa dels darrers 7 anys. A partir d'aquí podríem entrar, si passem a la següent diapositiva, aquesta comparativa que dèiem per anys. Si miram des de 2018 el que són l'atenció a les oficines, sí que ha baixat en 2022 respecte a 2018, per exemple, i sí que s'ha incrementat, lògicament, respecte als anys també de lo que era la pandèmia. Allà sí que podem veure, en quant al 0-10, com quan la gent estava tancada a casa seva se va incrementar moltíssim, lògicament, i ara sí que se va reduint, però amb una xifra superior a la que teníem al 2018 o al 2019, però són xifres més o manco semblants. Se va incrementant l'atenció per correu electrònic i el que deia també, el que són les DMS, sí que han baixat a la xifra més baixa dels darrers 7 anys. El WhatsApp, per exemple, se manté. Podem passar a la següent diapositiva també, on tenim les dades de satisfacció. Com dèiem, la valoració mitjana a les oficines d'atenció a la ciutadania és molt elevada, parlem d'un 9,02%, és a dir, la gent acaba contenta tant de l'espai com de l'atenció rebuda, de l'amabilitat, dels temps d'espera. I ara, això sí, el que hem de recordar és que hem de continuar millorant. Encara tenim la dificultat d'atendre ràpidament les demandes de cites en les nostres oficines. Això sí que genera de vegades doncs, una insatisfacció, però que a l'hora ja de tenir la cita i de poder ser atesos, el que resulta és que la gent acaba contenta i amb els tràmits perfectament resolts una vegada que acudeixen a les nostres oficines. En quant al servei d'atenció telefònica, així que aquí sí que la xifra és una mica més baixa, parlant d'una valoració global del servei del 7,85%, parlant d'un notable alt, i se valora el que dèiem, amabilitat, disposició del personal i la resolució de lo que són les seves demandes d'una manera molt elevada. Parlem de que aproximadament tenim un 7 de cada 10 són resoltes per aquesta via. Insisteixo, crec que és important continuar amb la nostra millora, hem de continuar incrementant el personal, hem de fomentar també el contacte a través de diferents vies, però sí que el missatge que volem llançar és que més enllà de la bona valoració és necessari que la gent conegui encara més les diferents vies de comunicació que té amb nosaltres per poder resoldre els seus problemes. A partir d'aquí, sí que també volíem destacar algunes qüestions, com ha estat l'increment en quant a peticions de la targeta ciutadana, que ha estat un dels grans hitos o fites d'aquest inici de l'any amb la gratuïtat del transport públic. Hem avaluat també a les persones respecte a aquest servei, que ens dona un 8,68 de mitjana en quant a l'atenció a la targeta ciutadana. I sí que volia destacar uns tràmits en quant a targeta, insisteixo, de lo que ha significat la gratuïtat del bus i que ha permès un increment important de passatgers i de sol·licituds de la nova targeta. Si al 2022, mes de novembre, teníem 9.800 peticions de targeta ciutadana, hem passat durant el mes de gener a un total de 21.000 sol·licituds de targeta. Això implica un 123% més només a les oficines d'atenció a la ciutadania. Perquè si passam a lo que són els convenis que tenim amb altres municipis, estaríem parlant de que si al novembre teníem 417 demandes de targeta, hem passat a 1.603. I això sí que implica un increment del 284% de sol·licituds de targeta, el que implica una voluntat del ciutadà d'emprar el transport públic i d'aquí aquesta necessitat que hem pogut atendre, a més, amb una bona qualificació del nostre servei.
També en quant a les entrades registrades online de la targeta, doncs ha passat de 109, insisteixo, mes de novembre de 2022, a 243 durant el mes de gener. Implica també un increment del 123%. Per acabar, en quant a les queixes, que també és una qüestió que hem de destacar, ho deia, més l'any amb menys queixes des de 2017. Són principalment les dones les que se comuniquen amb l'Ajuntament, i una diferència crec que era d'uns 6 punts, entre un 39% de dones respecte a un 33% d'homos. Després hi ha una part de ciutadans que no s'identifiquen, però més o manco podem considerar que la proporció és aquesta. I sí que el que veiem és que el principal motiu de comunicació amb l'Ajuntament és fonamentalment la solució de problemes, més que les queixes, que com deia, s'estan reduint. La majoria de queixes, com sol passar, ja ho va explicar ja en diferents ocasions també la Defensora de la Ciutadania, però les dades avalen el seu diagnòstic, i lo vull destacar perquè també ho hem xerrat molt. Parlen principalment de les queixes, són qüestions de convivència. Parlen de renous, parlen de vehicles abandonats, parlen també de dificultats de relació entre veïnats amb les mascotes, amb els animals domèstics, i després, lògicament, també tenim queixes referents a la neteja de la ciutat, qüestions de circulació, ho hem vist amb els patinets, i també qüestions de medioambientals, la sol·licitud de que es reclamen també més espais verds, més cuidat dels nostres parcs, etc. Aquest seria un poc el resum de per on van aquestes queixes, que també ho volem destacar, i lògicament hem de continuar rebent aquesta informació per saber i concretar en què hem de millorar.